Per mi, haver guanyat un premi Junceda significa un reconeixement per a part de la professió i és com una fita complerta en el que és el treball d'una obra personal, com és el cas de Mr. Garabato. Que el sector reconeix, no el sector, sinó els mateixos professionals reconeixin el teu treball és un orgull. La idea del projecte de Mr. Garabato, que és un llibre que vam fer la Liona i jo conjuntament, va sortir d'una idea inicial que tenia ella d'un personatge que era com un Garabato que tenia vida, el que no estava massa clar quina era l'aventura. Aleshores, a ella li van proposar de fer un segon llibre a l'editorial Principal de los Libros i ella va decidir treballar amb aquest personatge. No, ella no es veia massa en cor de fer-ho sola, tenia ganes de treballar amb algú i m'ho va dir a mi. I els vam fer un tàndem i ens vam posar a escriure a la vegada. O sigui, és un treball a quatre mans i és una feina molt interessant i molt xula. Almenys nosaltres ens vam entendre molt bé des del primer moment fins al final, tant a l'hora d'escriure com a l'hora de dibuixar. Des que vaig començar fins ara, jo, la meva feina ha evolucionat molt. De fet, hi ha un abans i un després de quan vaig decidir marxar a Anglaterra per un temps, per fer un canvi d'aires, tot i que portava una trajectòria de gairebé 10 anys de feina professional, no va ser fins que vaig marxar que vaig poder-me tancar, diguéssim, a nivell creatiu amb mi mateix i treballar un llenguatge potser més personal. Des d'aleshores fins ara hi ha hagut un canvi molt notable. I ara mateix sí, podria considerar que obres meves anteriors, inclús alguns premis Junceda o altres obres reconegudes, estan dintre del meu llenguatge, però una mica allunyat del que és el meu llenguatge actual. Els projectes amb els quals em sento més còmode són els meus propis projectes personals quan tenen un editor o algú que avala aquella feina i que per tant tindrà una sortida professional i econòmica. Això és l'ideal. Projectes que tenen millor retribució econòmica, a veure, no n'hi ha molts, però el que és publicitat es paga molt bé. El que són encàrrecs de premsa, no en aquest país, sinó a fora, es paguen molt bé també. El llibre no és una feina que tingui una gran retribució, almenys a Espanya. En realitat, a Espanya hi ha poques coses que tenen una gran retribució. Viure de la il·lustració a Espanya és molt difícil.